Hola, jo sóc Snow. Avui som 7 de maig de maig, maig de 2026. El dilluns, quan tornava amb tren, vaig picar a Provença i un senyor per la cara va de free, gratis. Ho entenc, no, ho entenc, però no té diners o jo què sé. Vaig dir perdó, disculpa o gràcies o jo què sé, però no va dir res. Per la cara, molt enfadat. No passa res, normal, és lògic, però per què? I vaig baixar a baix a esperar el tren i vaig veure el noi, vaig acostar i vaig dir no passa res, no passa res, és lo que hi ha, però per què? Per què? Un exemple, tonto. No tinc diners i m'he oblidat o m'he descuidat. I no passa res. El noi va dir, en castellà, va dir que sempre colo al metro. Sempre. Jo vaig dir, la Renfe ho puc entendre, però ferrocarrils? No, no, sí, no, no, sí. És el que hi ha, però no. Canviem de tema. He acabat de veure el final de Daredevil. Hòstia, és molt trist. No faré spoilers, però, hòstia, Bullseye m'encanta. T'ho recomano. Està bé, està bé. Uato. Adeu, que vagi bé. La setmana que ve potser començaré el dimarts i el dijous, començaré Shadow of the Tomb Raider. Que vagi bé. Demà més. Sí. Adeu.